Aquests dies s'estan condicionant els carrers que entraran a formar part de l'àrea verda d'aparcament de la Verneda i la Pau. Es tracta d'una ampliació de l'aparcament regulat de la denominada Zona 27, que incorporarà el sector situat entre la Rambla de Prim, el carrer de Jaume Brossa, el passeig de la Verneda, el carrer d'Extremadura i la Gran Via de les Corts Catalanes. S'estan pintant més de 4.000 places verdes per a cotxes, més de 1.000 per a motos i prop de 150 de càrrega i descàrrega. També s'està preparant la senyalització i la instal·lació dels parquímetres.